Hola, lectors, podríem parlar perfectament de la meva necessitat de premiar d'anar a perruqueria ja, perquè aquesta massa de rissos descontrolada ja, jo ja no sé, no sé què fer amb això. També podríem parlar, com no, de lo poc presumit que sóc, que només em fixo en les meves pintes quan em poso a gravar, en comptes de mirar-me al mirall com la gent normal. Tot això, jo ho sé, vosaltres ho sabeu, ho sap el meu gat, Kafka? Confirma, ho sap el meu gat i ho sap tothom. Però què us sembla si parlem de literatura? Benvinguts a Entre Lletres. Aquest vídeo pot sortir estrany. De fet, és dels pocs vídeos que començo a gravar sense saber molt bé com el titularé. Perquè és un vídeo una mica, com ho diria jo, popurri, no? Macedònia. Com m'agradava Macedònia. El primer disc, després ja van anar menys. És que totes les cançons són impressionants. Sisplau, aneu ara mateix, si no ho heu fet mai, busqueu el seu primer àlbum, que crec que es deia Posa'm un suc, i escolteu-lo o reescolteu-lo, encara que l'hagueu escoltat. La nostàlgia és molt poderosa. I si no, pregunteu-los a Disney, que van tirant de remaking dels seus clàssics i tots són puntuals a l'hora d'anar al cinema i pagar l'entrada per tornar a veure El rei León, però en una versió rara. Ja m'estic enrotllant. El tema és que... Hòstia, se m'ha caigut el cafè. Mai m'havia passat, molts m'havíeu avisat que algun dia em passaria, se m'acaba de caure el cafè per gesticular massa. Ha passat. Ja no podré dir mai més que no m'ha passat mai quan me'n parteixin. Bé, en fi, el que us deia. Que aquest vídeo serà una mica popurri, una mica Macedònia, perquè ve a ser una espècie de wrap-up, però tampoc limitarà el temps, sinó una recopilació de llibres en català que he llegit aquest any, això sí, i que per X o per Y no havien tingut ressenya o encara no havia ressenyat. És un vídeo recopilant aquestes lectures orfes de vídeo, tant a Tortalibros com a Entre Lletres. Són un total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 llibres, però això sí, són molt breus. Tots són molt breus, per tant, els 6 us els podeu llegir en un cap de setmana, de veritat us ho dic. El primer d'aquests llibres del qual m'agradaria parlar-vos és de Stephen Zweig. Ja sabeu que sóc un fan de Stephen Zweig, cada vegada que Cantilado, en català Quaderns Crema, treu un nou llibre de Stephen Zweig, que sembla que mai s'acaben, perquè és que aquest home porta mort moltíssims anys i segueixen sortint llibres seus, és impressionant, és com el Michael Jackson amb els discos. Doncs jo estic allà perquè jo tot el que sigui de Stephen Zweig m'ho llegeixo i m'agrada. Encara no he llegit res d'aquest home que no m'agradi. I en aquest cas es tracta d'Una boda a Lió, publicat per Quaderns Crema. Stephen Zweig és el mestre indiscutible de la novel·la curta, de la novel·la que es diu en francès. Jo, de fet, el vaig descobrir amb la seva Carta d'una desconeguda i em vaig enamorar, o sigui, la intensitat que és capaç de construir Zweig en unes poques pàgines és que és absolutament impressionant, no hi ha més paraules, és increïble. I per això, amb aquests antecedents, doncs, quan van treure Una boda a Lió, és que el volia a la biblioteca. Em fotrà? Sí, perquè jo tinc tota l'obra de Stephen Zweig en Acantilado, tota allà negra, menys aquest, que el tinc de Quaderns Crema. Serà el bitxo raro, no? Una mica de la meva biblioteca Zweig, però bé, no passa res. Estic treballant amb el psicòleg. Una boda a Lió conté 4 contes molt breus, curtíssims, de Stephen Zweig. El primer és el que dona títol a la novel·la, que és Una boda a Lió, i ens explica la història d'una parella que es casa a les portes de la mort sentenciada pels jacobins. És a dir, Stephen Zweig ens situa en un període històric molt turbulent, molt inestable, i et mostra una mica dins de tota aquesta bogeria col·lectiva política un relat molt humà, molt romàntic, ple de llum. És el que dona títol al llibre perquè també és el relat més llarg. El segon relat, que és El camí, també ens situa en un període històric, de fet bíblic, i és que ens narra la història del viatge que emprèn un home sent cridat pel Messies i t'explica, doncs, el seu viatge per retrobar-se amb el Messies. Aquest relat una mica
reflexiona més sobre el bé, el mal, etc. El tercer relat és el meu preferit, és Un home que no s'oblida. Ja el títol et dona indicis de cap on va la història, i és que és la història, si es pot dir història, com una aproximació a un perfil molt curiós d'un home que no treballa més enllà de fer favors i fer el bé, no? Es podria dir com un home que es consagra, dedica la seva vida a fer el bé, està allà si algú el necessita, a fer favors, i viu, doncs, dels favors que li torna aquesta gent. És com el típic home que diu, si tots fóssim com ell, el comunisme funcionaria perfectament, no? Perquè és un home que està contentíssim de fer tot el possible per tothom, i alhora, sense exigir res a ningú, tothom li torna aquest favor, no? I així viu, sense comoditats ni luxes, però molt feliç i molt content. A mi aquest relat és el que m'ha fet pensar més de tot aquest mini volum, perquè és que amb prou feines arriba a 70 pàgines tot el volum, eh? És que s'hi llegeix en una hora, i menys. Però bé, jo llegeixo molt lent, sóc lentet. I això, aquest és el relat que em va fer pensar més, sent de molt poques pàgines. És aquesta la gran virtut de Stephen Zweig, que amb molt poques pàgines et fa sentir moltes coses i et fa pensar moltes coses. I finalment, l'últim relat, titulat Dos solitaris, narra la història de la troballa de dos homes que són molt solitaris. No hi ha més. Està bé, a mi és el que m'agrada menys de tot el volum. No sé si els quatre relats que conformen Una boda a Lió comparteixen alguna cosa, però si hagués de dir alguna cosa és que tenen com molta llum, narren la història de gent petita, de vegades en moments històrics, que moltes vegades tendim a estudiar des de les alçades, i aquí t'explica històries molt humanes emmarcades en aquests moments, no? Abans d'acabar de parlar d'Una boda a Lió, m'agradaria destacar l'excel·lent traducció de Tiana Puig al català. Fins ara havia llegit Stephen Zweig sempre en castellà, com us he dit, però la veritat és que ha estat un plaer llegir-lo en català, i sobretot amb el català excels de Tiana Puig. Fa servir unes paraules... Bé, bravo, bravo, Tiana, bravo! El segon llibre, del qual m'agradaria parlar-vos, acaba de sortir ara, fa dos dies, el 7 d'octubre, i és El càstig, de Guillem Sala, publicat per l'altra editorial. La coberta no és aquesta, però a mi me la van enviar en primícia. Em sento superhonrat, de veritat, jo em vaig emocionar quan m'ho van dir, però és bàsicament l'edició prèvia a la correcció final abans de publicar-se. Per tant, l'he pogut estar llegint abans de que sortís, i des d'aquí agrair a les noies de l'altra editorial per la confiança i per facilitar-me aquest exemplar. Gràcies. A l'acabar-lo no tenia molt clar què pensar, estava molt confós, no sabia si m'havia agradat o no. Bé, us parlo primer de la trama. El càstig narra la història dels seus dos protagonistes, per un cantó la Sandra, una professora en un institut de Sant Andreu que ha tingut una infantesa també una mica turbulenta, i després de dos anys de relació amb un escriptor de nom Albert, es comença a fixar en el professor d'anglès de l'institut on treballa, el Mino, un noi ple de vitalitat, ple d'alegria, ple de felicitat, i tot i que cada vegada té més clar que serà més feliç amb el Mino que amb l'Albert, ella se sent d'una espècie completament diferent a la del Mino. Sent com si ella fos un forat negre de tristesa, no suporta l'ordre, no suporta l'estabilitat. A la mínima que és feliç amb el Mino i veu que les coses comencen a rotllar, té ganes de destrossar-ho tot, i en gran part aquesta actitud s'explica per la infantesa que va tenir. I per l'altra banda també tenim la història de l'Ethan, un alumne d'aquest institut on treballa la Sandra, que no sap gestionar molt bé la seva entrada a la vida adulta, o com a mínim al principi del desig sexual, un noi incomprès. I veiem com aquestes dues trames, aquests dos protagonistes, tot i que la Sandra té més pes en tot el llibre, van avançant paral·lelament, i els dos protagonistes comparteixen, tot i que per raons completament diferents, que són incompresos, que se senten sols, en un món que rutlla perfectament però on ells no hi encaixen, no troben el seu lloc. El càstig és un llibre molt fàcil de llegir, realment, no requereix cap esforç. A la mínima que tinguis 5 minuts et poses a llegir algun capítol, perquè són capítols molt breus, gairebé tot diàleg, avança amb un molt bon ritme, i de l'estil que emplea Guillem Sala en aquesta novel·la, el que pot cridar més l'atenció és aquest bilingüisme que ha entrat amb tanta polèmica a TV3 i que cada vegada forma més part d'aquest debat que té lloc a Catalunya, doncs impregna
tota la història del càstig. El català i el castellà es foren en aquesta història amb paraules col·loquials. Diguéssim que aquesta història fuig completament del català correctíssim del Virgili. Se'n va a les antípodes d'això. Va a com parla la gent a alguns barris de Barcelona, barrejant el català, el castellà, paraules inventades, paraules en anglès... Xoca, et pot agradar més o menys? Jo potser en alguns moments el vaig veure una mica forçat amb bilingüisme i tantes paraules allà. M'agobiava una mica. Jo sóc el primer que barreja el català i el castellà i no tinc manies amb això. Però hi és massa present. Per mi té massa protagonisme aquest bilingüisme exagerat. Però bé, és una cosa que no m'ha acabat d'encaixar, però no desmereix en ningú sentit la història. A mi em va enganxar. Sí que també em va descol·locar molt, no només el bilingüisme, sinó també la trama. No sabia molt bé cap on anava i això m'incomodava, però crec que és la voluntat de l'autor incomodar des del principi el lector. Amb mi ho va aconseguir. Em vaig passar tota la lectura del càstig incòmoda, sense saber molt bé cap on anava la història, però per mi el desenllaç ho lliga tot, li dona unitat, cohesió, sentit a tota la història. Tot s'ajunta en un final que deixa empremta i que em va deixar baldat. El càstig és un llibre que no et deixa indiferent i només per això aquesta lectura val la pena, realment, perquè també es llegeix en un moment, no arriba a les 200 pàgines, capítols molt curts, molt fàcils de llegir. Crec que et trasllada moltíssim una realitat que existeix. És un d'aquests llibres que, com Marta Rojals, tot i que no té res a veure amb Marta Rojals, eh? No vull fer aquí comparacions que no d'això. Però una cosa que sí que comparteix amb Marta Rojals és que el càstig m'ha traslladat molt la Catalunya d'avui, no? Amb els problemes d'avui de Catalunya, dels dilemes de la societat d'avui de Catalunya, i que molts personatges te'ls sents molt propers, els sents molt reals, podrien ser perfectament persones de la teva vida que coneixes i que et creues pel carrer. I vas seguint llegint perquè et convida a seguir llegint, i és una lectura molt amena, i arriba el desenllaç i a mi em va destrossar. Em vaig quedar sense paraules, sense saber si en general la novel·la m'havia agradat, no, què sentia, per què estava tan trist. Em va deixar completament baldat. Aquesta és la paraula, em va deixar baldat. Una novel·la molt recomanable, m'ha sorprès molt, molt arriscada pel tema del bilingüisme. Crec que això portarà cua, crec que hi haurà articles debatint sobre això. Jo ja ho dic, encantat de trobar-m'ho. M'encanten aquestes novel·les que surten del català oficial, però en moments ho vaig sentir massa forçat. Si us crida mínimament l'atenció, doneu-li una oportunitat, perquè realment val la pena, encara que sigui una mica per opinar sobre moltes coses que succeeixen i que obre Guillem Sala en aquesta novel·la. Ens en tornem als contes amb el tercer llibre, que és Històries de Nova York, de O. Henry. És un llibre que tenia moltíssimes ganes de llegir, perquè clar, aquest Nova York en el títol, aquest pont, els gratacels de Nova York en la coberta. És que a mi Nova York és una ciutat que em crida, i jo responc. I per això aquest llibre de contes em cridava tant. A més, ja sabeu que la meva editorial preferida en català actualment és Viena. M'encanta com treballen les edicions que fan, la selecció i la col·lecció del Cercle de Viena. És una meravella i un luxe. I què m'hi he trobat en aquest llibre? Doncs contes molt simpàtics, molt fàcils de llegir, molt, com diria la meva amiga Mònica, feel good, no? Et fan sentir molt bé, són com molt entranyables, tots comparteixen que tenen lloc a la ciutat de Nova York. Tots tenen finals que almenys pretenen ser sorprenents, a vegades no et sorprenen, però sí que O. Henry en els finals dels seus contes intentava fer un gir inesperat que es quedés amb el lector. I en general, O. Henry el que feia amb aquests contes, almenys, era retratar la gent petita, les seves vides minúscules en una gran ciutat, entrar en les seves relacions, els seus pensaments, la seva vida en general, no? La seva intimitat. Jo he de dir que jo no sóc un lector feel-good, per aquí. A mi m'agrada el dolor, sóc així, no ho sé, no hi puc fer res. Jo necessito històries punyents, que en aquest sentit, per exemple, el càstig ho té. Però O. Henry és tan osito, tan dolç, tan tendre, que potser no he acabat de connectar al 100% amb la seva literatura. Això sí, hi ha hagut contes que m'han encantat. Per exemple, el meu conte preferit dels que conté aquest volum és El regal de Reis, un conte en el qual veiem com una parella s'estima tant que
sent pobres, renuncien a les coses que ells hi posen més valor només per fer un regal de Reis a l'altre, no? Aquest em va commoure i sóc perfectament capaç de veure lo bon escriptor que és O. Henry i lo molt que agradarà a molts lectors, sobretot si pel coronavirus, per la situació en general, esteu agobiats i dieu, és que jo no vull llegir més problemes quan llegeixo, vull ser feliç, vull finals bonics, vull una literatura que m'enlluerni en aquest sentit, doncs Històries de Nova York és un bon llibre per vosaltres, perquè és una literatura molt tendra, perquè és una literatura molt càlida en la qual t'hi sents bé des del principi i que en general retrata el Nova York de l'any 1900 a la perfecció. El quart llibre que tinc per vosaltres és que em vaig enamorar de l'edició, perquè és una edició absolutament preciosa, la que ha tret Nòrdica de Viatges i Flors de Mercè Rodoreda. És Mercè Rodoreda i és una edició preciosa, il·lustrada per Bernat Corman. És que no sé si es veu bé, però és que és absolutament preciosa, per fora i per dintre. Com a edició, és una obra d'art i per mi l'edició definitiva d'aquest llibre, que fins ara en català tenia una edició lletgíssima, que tenia la meva àvia, us deixo la coberta per aquí, perquè era lletgíssima. Jo sempre la ficava d'exemple d'edició lletja i era imperdonable que una autora com Mercè Rodoreda tingués un llibre només disponible en aquesta edició. Viatges i Flors és la penúltima obra que va publicar en vida Mercè Rodoreda i sol ser considerada menor dintre la seva obra i estic d'acord. A mi Mercè Rodoreda, tot el que he llegit fins ara d'ella m'encanta i està clar, pot agradar més o menys, però Viatges i Flors doncs està en la segona o tercera divisió dintre la seva obra. Tampoc he acabat de connectar amb aquest llibre, la veritat. Viatges i Flors està dividit en dos parts. El primer és Viatges a uns quants pobles, que aquest sí que em va agradar més, però són com escrits completament desconnectats els uns dels altres i cadascun et parla del viatge a un poble. Doncs, per exemple, el viatge al poble dels guerrers, el poble de les nenes perdudes, el poble de les dones abandonades, el poble de tota la pena, el poble de la por, el poble de l'or, el poble dels cargols i del iot. Pels títols ja veieu una mica que la narració es torna bastant surrealista. Sí que és veritat que Mercè Rodoreda, a través de les visites a aquests pobles, que bàsicament és la crònica d'un viatger sense nom que arriba a un poble i et fa un esbós de com és aquest poble. Òbviament, aquesta és l'excusa doncs, per parlar-te del tema que proposi per cada poble. Per exemple, si és el viatge al poble de la por, doncs a través de les característiques d'aquest poble i dels seus habitants, la Mercè Rodoreda et parla de la seva visió de la por. Però em semblava molt surrealista tot. A mi aquesta primera part és la que he gaudit més. Hi han fragments preciosos, però a mi em semblava massa surrealista. Per mi, ja sabeu que jo no em porto molt bé amb el surrealisme, i aquí passaven coses que jo, a mi se m'escapaven. No acabava de connectar amb aquesta literatura que gairebé és, si Dalí escrivís, escriuria una cosa com aquesta, no? I després la segona part és la dedicada a les flors, i és una mica el mateix que els pobles, però amb flors. Jo aquesta obsessió de Mercè Rodoreda per les flors tampoc hi he connectat massa mai. La part de ser literatura, quan comença a parlar de flors, que jo em perdo perquè no comparteixo aquesta passió per les flors, però aquí ja ho porta a un altre extrem. O sigui, parla de moltíssimes flors, de la flor morta, flor felicitat, flor d'aigua, flor cavaller, flor dolenta, però aquí ja no és cap crònica. És bàsicament una definició d'una flor, dels seus colors, etc. Un cop més, com a excusa per parlar-te del tema que li assigna a cada flor. També és cert que s'ha dit i s'ha confirmat que algunes flors representen persones que va conèixer Mercè Rodoreda en vida. Jo n'estic segur que és una cosa subjectiva, meva, personal. Hi haurà qui li encanta aquest llibre, però per mi no és un dels millors llibres de Mercè Rodoreda. No trobareu aquí la Mercè Rodoreda de la plaça del Diamant, de Mirall Trencat. Sí que ja Mercè Rodoreda m'està acostumant a sorprendre'm, perquè, per exemple, la Mercè Rodoreda de L'amor i la primavera no té res a veure amb la Mercè Rodoreda de la plaça del Diamant. Potser la de L'amor i la primera és una mica més propera al que trobem aquí. Però tot i això, el no haver-hi una història, sinó ser textos sueltos i sobretot la part de flors, bàsicament descripció, de molt simbolisme que a mi sincerament se m'escapava, no vaig acabar de connectar amb aquesta història, que no obstant, és obvi, gaudeix d'una edició de luxe preciosa, que encara que no t'acabi d'agradar el contingut de l'obra, ja només la forma t'enamora. I després, finalment, ja sabeu que aquí
En aquest canal som molt fans dels petits plaers de Viena, me'ls he llegit tots. M'agradaria parlar-vos dels dos últims petits plaers que he llegit, que són, en primer lloc, El viatge de Luigi Pirandello. Pirandello! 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 Aquest petit plaer és petitíssim. Amb prou feines arriba a les 50 pàgines i es llegeix en res. El viatge és un relat que té lloc a la illa de Sicília. Allà coneixem a la seva protagonista, l'Adriana Braghi, una dona que fa més de 13 anys que no surt de casa. Una dona que es va casar amb un home que mai va estimar massa, es va morir, i que des de fa moltíssims anys es tanca en el seu dol. Mai ha sortit del petit poble sicilià on viu. No obstant, un dia es comença a sentir estranya, comença a sentir els símptomes d'alguna cosa que no va bé dintre d'ella, i és aquesta malaltia la que fa que per primera vegada surti del poble i viatgi a la capital per visitar un metge. I és la història d'aquest viatge, de com una dona que s'està a punt de morir per primera vegada surt de casa a la seva responsabilitat, de l'ombra en la qual ha viscut tota la seva vida, i descobreix la vida a les portes de la mort, no? Pràcticament. És un relat preciós. És que aquest petit plaer és petitíssim, però preciós, inoblidable. Ja només la com t'introdueix l'autor a com eren les dones sicilianes de l'època, com es limitaven la vida, com vivien amargades tota la seva vida sense sortir mai de casa, és absolutament impressionant. No us podeu perdre aquest petit gran plaer. Però després ve el segon petit plaer que he llegit i que, senyores i senyors, desbanca el meu petit plaer preferit. Ja ho he dit. És a dir, aquest vídeo d'aquí, que us vaig fer el top 10 de petits plaers, ja està antiquat. Ja no serveix de res, perquè Les fures, de Llorenç Villalonga, ara és el meu petit plaer preferit. És... m'ha enamorat. Aquest petit plaer no us el podeu perdre. Sisplau, us ho demano. O sigui, last but not least, in fact the best, és Les fures, de Llorenç Villalonga, que, com ja us he dit, és que m'ha encantat. És una història preciosa a través dels records del protagonista, que quan era petit es va mudar al poble mallorquí de Béarn. Anem visitant aquest poble des d'aquesta visió infantil en la qual tot és gran. A mi em va recordar una mica, sobretot la primera part, a El Camino, de Miguel Delibes. Ens va endinsant en aquest poble, en les seves costums, en els seus habitants, en com és cada un dels seus habitants, en com el protagonista idolatra algun d'aquests habitants, com és el ferrer, en com el protagonista té por a unes dones solitàries que sempre van endolades i que la gent de Béarn creuen que són bruixes. Et va introduint molt moltíssim aquest poble, que al final el veus des del record amb la mateixa nostàlgia que el mateix narrador, no? I després, la segona part, que coincideix amb la segona meitat de la novel·la, acompanyem el protagonista, que ja té 17 anys i després de molt de temps torna a aquest poble que el va veure créixer quan ja està estudiant a Barcelona, ja té món, torna molt canviat, també amb nous complexes, etc. Però retroba amb aquest poble, no? I el veu en unes coses canviat, en altres coses inalterable. Sí que Villalonga retrata molt bé l'arribada del turisme i el capitalisme com un element absolutament disruptiu dintre la vida rural mallorquina, com impacta en tots els habitants, com ho canvia tot. I en aquesta segona meitat, al igual que a la primera, a través de la història dels habitants d'aquest poble, doncs l'anem descobrint, no? És absolutament impressionant, amb el balear aquest tan característic que impregna tota la història. És un llibre molt costumbrista que quan l'acabes dius, què ha passat en aquesta història? Doncs gairebé res, però també tot, no? T'han d'explicar petites històries de tots els habitants, queden moltes llacunes, hi ha moltes coses que acabes la història i no descobreixes mai, com per exemple les mateixes fures que donen títol a la novel·la. Són dones molt misterioses per les quals jo sentia molta curiositat, tenia moltes ganes d'acostar-m'hi i conèixer-les, aquestes dones tan temudes i odiades per tot el poble. Però realment Llorenç Villalonga no té cap interès en crear aquí una història o en tancar molts relats, sinó que deixa moltes coses en l'aire, perquè aquest no és el seu objectiu. El seu objectiu al final és fer un retrat d'aquest poble a través del temps. M'ha encantat, m'ha encantat. De veritat, si us agrada El Camino de Delibes, no us podeu perdre Les fures, que per mi és molt superior. És que aquest llibre mereix una ressenya. Deixeu-me en els comentaris si voleu que faci una ressenya de Les fures, perquè és que realment és un llibre en el qual val la pena aprofundir. No sé, llegiu Les fures, vale? Vinga, adeu. Sisplau, llegiu Les fures. I bé, aquestes han estat les meves lectures en català pendents de ressenyar.
totes molt breus, algunes m'han agradat més, altres menys. D'altres m'atreviria a dir que encara no he arribat a conclusions sobre si m'han agradat o no, però espero haver-vos sabut transmetre el que he sentit amb aquestes lectures. I això és tot, doneu-me un like si us ha agradat aquest vídeo i sobretot no oblideu subscriure-vos al canal per no perdre-vos cap vídeo. Llegiu molt.